Hola, em dic Ariadna Aparicio Gil, tinc 10 anys. Visc a Sabadell. El meu conte es titula Els quatre porquets i el tren màgic. Espero que us hagi agradat. Ja tinc el petó, gràcies Ariadna, me'l guardo aquí a la butxaca. I moltes gràcies també per haver pensat un conte amb els nostres propis personatges dels contes desexplicats. Això, de veritat, que ens ha enamorat. Mireu, explica aquesta història, és una història de Els quatre porquets. Els quatre porquets, per qui no conegui aquesta història, pot recuperar el vídeo dels contes confinats número 4. Però com que segur que la majoria el coneixeu, vaig al gra. Perquè resulta que una vegada els quatre porquets estaven dormint tots junts a casa seva quan de cop i volta van sentir un soroll. Xuc, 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 pip, pip, xuc, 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 pip, pip. Era un tren que s'acostava a casa seva que els va despertar els quatre de cop i volta. Què és aquest soroll? Què és aquest soroll? Què és aquest soroll? Germans, desperteu-vos! Desperteu-vos, germans! Què és aquest soroll? Van veure arribar el ferrocarril dels grans contes i quan va haver parat del vagó va baixar un llop molt elegant i molt ben vestit. No ho havíem vist mai, això, germà! Sí, no ho havíem vist mai! Hi va ser un llop! El llop va baixar... Què deu voler? Hola! Hola! Com esteu? Som els quatre porquets, encantat! Vinga, quatre porquets! Us he vingut a buscar! Pugeu al ferrocarril dels grans contes! Vinga! Ràpid, sisplau! Que pugem? Vinga, germans, agafeu tot, agafeu les coses que tinguem! Vinga, va, cap a dins! Hola, que xulo! Molt bé, bon viatge! Farem una primera parada... Sí, primera parada al país de la cabreta i els 100 llops! Uau! On estem? Resulta que els porquets van arribar amb aquell tren màgic on hi havia les cabretes i el llop. Les cabretes estaven totes tremolant de por davant del llop que se les volia menjar. El llop estava allà. Això no pot ser, hem de fer alguna cosa! Alto! Alto, llop, atura el carro! Què voleu vosaltres ara? Però què fa, germà? Alto! No, apara el carro! Què passa? Escolta'm, no et pots menjar les cabretes! Que tinc gana, he de menjar alguna cosa, què menjo? Una cansalada aviada? Mira, tu no una botifarra Escolta, amb bolets? miri, senyor llop, vostè... Uns peus de porc? Miri, senyor llop, vostè no s'ha de menjar les cabretes! Pobretes tan petites! No, si jo dic de menjar alguna cosa més porcina. Saps què pots menjar? Se'ns ha dit alguna cosa, germà, tens alguna idea? Aquell. Et podries menjar uns ous! Agafar uns ous ben fresquets i fer-te una truita! Però si no tinc elements per fer-me una truita! Sí, però mira, portem una paella que sí, germà, l'hem portat de casa. Podries fer-te una truita i així les pobres cabretes podrien marxar tranquil·lament. Una truita! No he menjat mai, vaja, una truita! Doncs sí, una truita és boníssima. Però els ous no eren per aclarir-me la gola. Sí, però està molt bona, ja veuràs, pots I posar... es pot menjar, això. Tants ous com vulguis et pots posar. Sí. I resulta que el llop es va fer una truita ben grossa, se la va menjar i va quedar tan tip que se li van passar les ganes de menjar-se aquelles cabretes. Els quatre porquets estaven encantats. Així que van tornar a pujar al ferrocarril dels grans contes. Adéu, bon viatge. Pugin al tren! Propera parada al món del Hansel i la Gretel! Benvinguts al món del Hansel i la Gretel! Endavant, sisplau, endavant! Hola, que xulo! No havia vist mai un lloc així. Hi ha com molts caramels. Resulta que van arribar a casa de la bruixa i van veure un país ple de caramels
i el Hansel i la Gretel, que no paraven de menjar. Hola! Hola! Ui, tanco aquí que passa molt de fred. Escolta, és que... voleu sumar-nos? És la festa dels caramels. Estem menjant molts caramels. Hi ha una bruixa molt simpàtica que ens dona un munt de caramels per menjar. Toma ja. Una bruixa us ha donat caramels? Sí? Però no podeu menjar aquests caramels! Per què no? Perquè us els ha donat una persona desconeguda i no sabeu si són bons o dolents. A part menjar tants caramels, això us farà molt de mal a les dents. I el Hansel i la Gretel van començar a entendre que allò en realitat era una trampa de la bruixa. Així que què podríem fer? Germà, tens alguna idea? Sí, tenim una idea. Podem agafar la bruixa i fer-li menjar tots aquests caramels amb ella. Ja ho sé! Li amagarem els caramels dintre del seu menjar i se'ls menjarà sense adonar-se'n. Sí, és molt bona idea. I sabeu què? Que gràcies als porquets, el Hansel i la Gretel van començar a posar tota aquella munió de caramels dintre del menjar de la bruixa. I la bruixa, a mesura que passaven els dies sense adonar-se'n, s'anava inflant, fins a convertir-se en tan rodona com un globus. Estava rodona. I aquell globus va començar a pujar, enlairar-se, i quan va haver marxat ben lluny, el Hansel i la Gretel es van poder escapar gràcies als 4 porquets. Sí, ho hem aconseguit, porquets, sí! Hansel, Gretel, marxeu! Vinga, porquets, tornem-hi! El tren us espera! Tothom cap a dintre del ferrocarril dels grans contes, va dir el llop. Vinga, endavant, molt bé! Vinga, descanseu, que us esperen moltes aventures. I resulta que la propera parada... Sí, al País del Ventafocs! Benvinguts al País del Ventafocs! Oh, que bonic, caram! Uf! Mare meva, no havia estat mai aquí! Oh, mira, un castell! Van arribar al Palau del Ventafocs i van trobar en un raconet un noi ben avorrit, fastiguejat, que tot el dia havia de netejar, anava brut, em pensava... Tant de bo em pogués escapar. Hola. Soc el porquet, el de la caseta de palla. Què dius? És que estic fart de la meva vida. M'he d'aixecar a les 6 del matí, netejar les escales del palau, pujar a dalt de tot del palau i començar a baixar encenent totes les espelmes, que n'hi ha un munt en aquest palau, que és enorme. Després he d'anar a fer el dinar, netejar la cuina, he de fer els llits de tothom, fer els lavabos, anar a buscar l'aigua, anar a comprar... Atura't, oi, és que estic ja cansat d'escoltar-te, sí que has de fer coses, quin avorriment. Jo vull sortir de casa, sembla que estigui vivint el gran confinament del 2020, saps? M'entens? És com... Ja t'entenc. A veure, germans, què fem? Podem fer alguna cosa? Podem ajudar? Escolta'm, si vols et podem ajudar. Ah, sí? Sí. Com? Et podem ajudar a que t'escapis del No em puc escapar perquè em moria, no em tenen controlat els meus germanastres. Però a veure, tu ens has dit que ets l'encarregat d'encendre totes les espelmes del castell. D'encendre's, d'apagar-les, de tot. I ara que estan enceses o apagades? Com estan enceses, que no ho veus? Doncs si vols el que podem fer és ajudar-te a apagar totes les espelmes del palau. Ara, però no és hora. Ara mateix, sí. Ara mateix les apaguem totes les espelmes del palau i com es farà fosc, tu podràs marxar sense que ningú et vegi. Així t'ajudarem. Ja, però si ho fes jo sol, em descobririen abans, però si ho faig amb vosaltres, és una molt bona idea. Escolta, germans, l'ajudem, no? Sí, els meus germans t'ajuden. I resulta que els 4 porquets es van distribuir per tot el palau i van començar a apagar totes les espelmes, a ventar tots els focs. Gràcies a ells, el Ventafocs, aprofitant aquella foscor, va poder marxar i escapar-se del palau. Moltes gràcies! Adéu! Uf, Déu-n'hi-do, Hem ajudat a molta gent. Hem ajudat el Hansel i la Gretel, el Ventafocs... Escolta'm, és que... I resulta que els 4 porquets van anar viatjant per tot el món dels contes en aquell fantàstic ferrocarril dels grans contes, el tren màgic que els anava portant d'una banda a l'altra. I van decidir que a partir d'aquell dia serien superherois que ajudarien a tots els personatges dels contes. Es dirien els superporquets. Nosaltres som els superporquets. Si tens algun problema o et necessites, avisa'ns que anem amb el ferrocarril cap a casa teva. Vinga, som-hi! Ajudem a la gent! Superherois! I els superporquets
porquets van anar viatjant, ajudant la Rapunzel, ajudant la rateta, ajudant el patufot i a tots els animals i personatges dels contes que es anaven trobant. Estaven cansadíssims, no paraven d'ajudar, els encantava. Però un dia van fer parada en un d'aquells contes i es van trobar... Escolteu, porquets, hem Molt cansats, no ens parlis, viscut unes bones aventures, però estic pensant, ja que heu decidit ser superporquets, us heu oblidat d'ajudar la persona més... Si us cauen les ulleres i És tot. que estem molt cansats, ja no tinc força ni per ajupir. És que us heu oblidat d'ajudar les persones més importants. Ah, sí, aquí. Hem d'ajudar més. Porquets, germans, hem d'ajudar més. I vosaltres, sabeu a qui s'havien descuidat d'ajudar? No sé. Tant ajudar la gent s'havia oblidat del més important, que ho sabeu? Aviam si algú ho endevina. Aquí, Efectivament! Vosaltres! Vosaltres mateixos! Heu estat ajudant a tots els personatges i en aquest temps, quan fa que no feu alguna cosa per a vosaltres mateixos? Buf, ja ni me'n recordo d'això. Ho veieu? No us heu d'oblidar de vosaltres, heu de fer alguna cosa per estar bé vosaltres també. Vinga, va, aneu a buscar alguna cosa. A mi m'agrada molt llegir. Doncs mira, és una bona idea. A mi germà li agrada molt tocar la guitarra. Veus que bé, doncs vinga, aneu al tren. I viatjar. I aneu a buscar. I resulta que gràcies a aquell consell d'aquell llop tan savi que s'havia fet el seu amic, els 4 porquets, que eren els superporquets, van entendre que és molt important ajudar els altres, però també és molt important no oblidar-se d'un mateix. I diuen que a partir d'aquell dia els 4 porquets van anar més feliços que mai, ajudant des del seu tren màgic a tots els personatges de contes i també a tots els nens i nenes. Així que si teniu algun problema, no us oblideu de cridar als super 4 porquets! I resulta que els 4 porquets van anar amunt i avall, ajudant tothom. Necessites alguna cosa? No, jo no, gràcies. Jo ja tinc l'Ariadna Gil, que ja m'ha ajudat moltíssim. Molt bé, Ariadna, esperem que t'hagi agradat el conte a tu i a tots els nostres escoltacontes confinats. Moltíssimes gràcies. Demà, un altre conte d'un nen i nena que ens ha escrit. Moltes gràcies a tots.